Avui fa molta calor i ens ve de gust una amanida russa. Trobareu la llista de tots els ingredients a la descripció d'aquest vídeo i al nostre blog. Per a 4 o 5 persones necessitem 600 grams de patates, 200 grams de pastanagues, 50 grams de pèsols, 100 grams de mongeta tendra, 3 ous, 150 grams de tonyina en conserva, 300 grams de maionesa, 50 d'olives farcides d'anxova. Si us hi agraden, també podeu posar uns cogombrets en conserva. Nosaltres comencem rentant i tallar les verdures perquè les courem al vapor. En cas de que les feu bullides, agafeu les pastanagues i les patates sense pelar. Les bulliu uns 30 minuts i les deixeu refredar a la mateixa aigua. I en un cassó a part, bulliu 10 minuts les mongetes i a mitja cocció hi poseu els pèsols. Nosaltres les coem en vapor 10 minuts a 100 graus. Mentre aprofitem per bullir els ous 10 minuts justos. Ja les tenim cuites, ara les hem de deixar refredar. Mentre tallem els ous, esmicolem la tonyina i tallem els cogombrets. En un bol barregem les verdures, l'ou, la tonyina esmicolada i escorreguda, uns cogombrets i les olives farcides. Afegim la maionesa i barregem en compte. Anem incorporant maionesa fins que estigui al nostre gust i un cop feta la guardem a la nevera. Aquesta és l'amanida russa de tota la vida, bona a l'estiu i tot l'any. Que vagi de gust!